que avui s'ha fet un acte molt bonic aquí a la Vall d'Hebron amb una entitat que es diu FADAM, que la dirigeix, per entendre'ns, un home que es diu Antonio Manzanares, el qual jo conec des de fa bastants anys, que tenia un fill seu, que era l'Àngel, que va morir d'un càncer. Jo vaig viure aquella malaltia i els vaig acompanyar en algun moment, i d'allà em va quedar tan bon record i tanta proximitat, per entendre'ns, doncs, podríem dir sentimental fins i tot, que després a mi em van demanar que fos president d'honor d'aquesta associació, que es dedica a fer coses, projectes, a recaptar diners, etc., per ajudar en els nens, a les famílies que tenen nens que tenen un càncer. No? I avui, precisament, aquí a la Vall d'Hebron s'ha fet el lliurament d'un taló d'un acte que es va fer a Cerdanyola fa uns mesos enrere, a través del qual es van recaptar uns 21.000 euros, el Rotari de Cerdanyola del Vallès, concretament, i s'ha donat aquesta quantitat perquè l'Institut de Recerca Oncològica sobre el càncer de la Vall d'Hebron doncs, pugui emplear aquests diners per anar fent coses doncs, a favor del càncer que malauradament pateixen doncs, moltes més criatures de la nostra societat de les que a vegades ens pensem. No? Dic això perquè crec que és un projecte que val la pena que sigui conegut, que la gent sàpiga que existeix. Moltes vegades quan parlem del càncer l'associem a les persones, diguem-ne, relativament grans o adultes. També és una malaltia que colpeja en els nens petits i no tan petits, i a través d'aquí les seves famílies. Són circumstàncies duríssimes i crec que és bo que el conjunt de la societat es vagi, diguem-ne, conscienciant sobre fins a quin punt això necessita ser ajudat per tots els camins. No? I una manera d'ajudar també és divulgar-ho, fer-ho públic, per entendre'ns, i que la gent doncs, simplement ho sàpiga i que en algun moment doncs, tothom recordi que aquestes malalties que pateixen els nens doncs, existeixen i que val la pena ajudar tota aquella gent com l'Antonio Manzanares, la seva família i l'associació que ell dirigeix, perquè a través d'anar posant grans de sorra, tot això en algun moment, doncs, en lloc de tallar l'esperança de molta gent, la vagi alimentant, perquè amb el pas del temps doncs, tot això anirà tenint solució. Potser ara no la té del tot, però l'anirà tenint si tothom hi posa el seu petit gra de sorra.